Bon dia a tothom i benvinguts al sorteig que ha organitzat aquest any amb l'Associació de Comerciants l'Ajuntament de Lloret de Mar. Un sorteig molt especial, ja sabeu que altres anys havíem fet la campanya de compra a Lloret d'una manera diferent, doncs aquest any ho han fet de manera espectacular, podent entregar avui aquí en directe 9 premis, que són ni més ni menys que 3 bicicletes elèctriques, 5 motos elèctriques també, i un iPhone 15. Erwin Cárdenas, sisplau, el flamant president de l'Associació de Comerciants, que fa pocs dies que ho és, serà la primera mà innocent i traurà la butlleta guanyadora d'una bici Thompson Traveler TR1000 Lloret perquè validin la primera butlleta. Com us deia abans, vinga, Erwin. La primera guanyadora, una dona de la bici Thompson, Mariela Petrova. Mariela Petrova, de Lloret de Mar. Maria Antònia Portabella Andreu. Ani Romeo, de Lloret de Mar. Antònia López Millán, motor elèctric Excitation. Mauricio Óscar Escudero, elèctrica, moto elèctrica. Margarita Vallvé Segura. Cristian Cáceres Aliaga. I l'iPhone 15. Juan Manuel Moreno Sánchez. Som-hi, ja el tenim. Olèsia Gasper. Ai, la tenim aquí! Olèsia Gasper, guanyadora de l'iPhone 15. De Lloret de Mar. Enhorabona, Olèsia. Mira el fill que content, clar. Doncs com molt bé s'ha comentat, com bé ha comentat la Idoia, doncs moltes gràcies també a les 15.000 persones que han col·laborat, que han fet que el comerç sigui més viu que mai, que tinguem un comerç com toca i cada vegada també més fort, que el comerç dona vida, dona qualitat de vida a tot el nostre entorn, no només als comerciants, també als seus carrers, als seus barris i repercuteix a tota la societat. També agrair a l'Associació de Comerciants, també agrair al Departament de Promoció Econòmica i agrair a tots els que avui us heu apropat i felicitar els guanyadors. Gràcies, fins l'any que ve. Bé, les dues formes són positives, perquè amb una dones diners i altra dones premis, i on s'ha de valorar ben bé la quantitat de diners que es van fer en el seu moment, com la quantitat de moments que s'han fet ara, però a banda l'incentiu és bo, sempre és bo. L'altre és un incentiu molt directe, perquè tens uns diners, fas una despesa directa, està molt bé, i aquí has d'esperar un altre tipus de premi. Però aquí hi ha una part que és molt positiva, que jo crec que és on s'ha d'apretar més i on podem treballar molt més, que és el fet d'intentar portar molta més gent de fora perquè pugui comprar. De l'altra manera només ens situem només amb la gent d'aquí Lloret, amb els empadronats, que està molt bé, evidentment. Però de l'altra forma, si ho treballem encara millor, podem aconseguir molta més gent, si podem augmentar la valua dels premis i a més fer una publicitat una mica més extensiva perquè ens pugui vindre molta més gent. Jo crec que les dues formes són molt bones i les dues s'han de treballar, però amb aquesta segona poder donar aquesta més de possibilitats per poder ser un atractiu i poder ser un incentiu perquè ens vingui gent a comprar a Lloret. Heu notat un augment de les vendes o menys mateix? Bé, això s'ha de valorar, perquè l'altra manera del premi, clar, era a partir de 40 euros aproximadament, i ara són de 20, llavors, clar, sí que hi ha hagut molta més compra, segurament, perquè hi ha hagut gent que fins i tot ha fet una fracció, segur, però bé, si fem uns números ràpids, els números que ens han donat estan molt bé. Però bé, les dues formes jo crec que estan bé. Únicament ara hem de començar a valorar quina és la manera, i crec que amb els serveis tècnics de l'Ajuntament, amb la Regidoria de Promoció Econòmica i de Comerç, es podrà mirar de quina forma podem incentivar-ho i millorar encara molt més aquest sorteig. Però bé, de totes maneres, agraïm moltíssim a tothom que ha comprat a Lloret i sobretot els que han comprat en els establiments de l'Associació de Comerciants, que és el que ens pertoca i per el que nosaltres també treballem. Per tant, moltíssimes gràcies a tots. Gràcies, Tito. Gràcies a vosaltres. La verdad, todo un éxito. Agradecer a los más de 15.000 personas que han participado en este sorteo. Yo creo que son cosas que ayudan, ¿sabes?, y motivan al comercio local.
y yo creo que esto es la línea que debemos de seguir, ¿no? Promocionando nuestro comercio local, que es lo que da vida al pueblo, lo que da vida a la gente, ¿sabes? Y invitar nuevamente a los vecinos a seguir participando en este tipo de eventos que se hacen aquí en Lloret. Muchas gracias. De nada.